Sí, sí, en aquests moments no hi ha ningú transferible. En aquests moments no podem parlar de sortides i d'entrades. De, S'ha acabat el mercat, jo no sé què fem parlant de, de ventes i d'històries rares d'aquestes. Ens estem jugant tota la temporada. No ho entenc. No ho entenc. Almenys a l'entorn barcelonista. Dic, estem parlant ara de la venda d'Anso. No s'ha parlat en tot el gener i ara estem parlant de, de la venda d'Anso. Sincerament no ho entenc. O si sigui, l'Anso ha de ser important per nosaltres, és un jugador fonamental. Jo li tinc una confiança extraordinària, ell ho sap i dependrà de, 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 del rendiment d'ell i de, i de com estigui l'equip de, de participar més o menys però jo tinc una esperança a Manso tremenda per mi té 20 anys és un jugador de present i de futur i no, no entenc que es parli de la venda d'aquest jugador no ho entenc sincerament i més a l'entorn barcelonista per nosaltres és una esperança total s'ha acabat el mercat jo no sé què estem fent parlant de, de ventes en aquest moment